Aquestes són imatges de la presa de possessió del càrrec dels quatre agents que reforçaran la plantilla de la policia local de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant aquest estiu. L'acte ha tingut lloc aquest divendres i els agents han promès complir les lleis vigents en l'exercici de les funcions que faran del 23 de juny al 31 d'agost i han rebut la placa de la policia en un acte celebrat a la casa de la vila de l'Hospitalet de l'Infant en el qual han estat presents l'alcalde del municipi, Alfons Garcia, la regidora de seguretat, Pilar Morales, el sotsinspector en cap de la policia local, Jordi Jiménez, així com la secretària i el cap de recursos humans del consistori. Aquests quatre anys la, la feina que faran primordialment serà policia de proximitat. Llavors serà patrullatge a peu, vigilància per plaies, eh, controlar les ordenances municipals, detenència d'animals... I bàsicament la feina serà aquesta. A l'estiu la població ara es triplica, no? Llavors hem que fer un servei més adient a la població que ve, no? A l'hivern hi ha molta, molta més gent i a l'estiu l'increment de, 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 població, la el, que, el, que demana és presència policial al carrer. En aquest acte també ha jurat el seu càrrec una gent que ha acabat el corresponent curs de formació bàsica a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, situat a Mollet del Vallès, i que per tant ja és funcionari de carrera. Fem tasques principalment de seguretat ciutadana, trànsit, proximitat, eh, també fem, podem fer tasques de, de col·laboració amb el ciutadà, informació, ajuts, col·laboració amb altres forces i cossos de seguretat i altres, i altres corporacions com poden ser bombers o el SEM, en aquest cas. La principal tasca ve a ser tot és col·laborar al ciutadà, treballar per al ciutadà i intentar auxiliar-lo en el que sigui necessari. L'alcalde ha felicitat els agents per haver superat les proves de selecció i ha remarcat la labor de la policia local que ofereix un dels serveis més valorats per la societat avui en dia, segons ha dit. Per aquest motiu els ha demanat que siguin conscients de la responsabilitat que estan assumint.